l'origen dels llibrets no es pot separar de l'origen de les falles. Els llibrets o la literatura fallera té una funció eminentment pràctica, perquè estem parlant d'unes falles primitives, rudimentàries, molt bàsiques, que tenen pocs ninots, que són molt senzilles, i que per contar una història necessiten que hi hagi un suport escrit, que hi hagi uns versos que s'enganxen a les parets dels voltants, que s'enganxen a la base de les primeres falles, però que després comencen a imprimir-se, comencen en fulls impresos, en quaderns, per a tindre una distribució major, i ahir és on ja naix el llibret com a un producte editorial, ja consolidat, amb les seues característiques. Però també té una funció, a banda d'aquesta funció pràctica, una funció comunicativa, perquè el que es tracta és de contar històries, i el que fan els fallers de l'època és utilitzar els mateixos mecanismes que s'utilitzaven en qualsevol altra manifestació de la literatura popular. Auques, gotjos, sainets, romanços d'essai, col·loquis. Aquest format, aquest mecanisme de distribució és el que els fallers utilitzen, perquè les falles són una manifestació més de tota aquesta literatura satírica, de tota aquesta cultura popular de la València de finals del segle XVIII i principis del XIX. Per tant, estem parlant de llibrets molt senzills, de llibrets que tenen la seva base en l'explicació i relació de la falla, que conten en vers i en part en prosa també l'argument, la història, els personatges, que són el que representen els fallers en aquesta falla que planten en aquell moment durant només un dia, durant només el 18 de març. El llibret al llarg del segle XX el que fa és un trànsit de les explicacions i relació de la falla, que era la forma en què es materialitzava durant el segle XIX, que a la seva vegada això ve de la literatura valenciana de l'edat mitjana del Renaixement, dels col·loquis, principalment, però en el segle XX el que passa és que aquesta relació d'explicació de la falla, que tradicionalment era el llibret en si, i ocupava unes poques quartilles, d'una manera molt informal, s'extén, se consolida i se generalitza. Abans del XX no totes les falles tenien llibret de falles entre cometes, és a dir, explicació i relació. Aquesta explicació i relació era en vers. Els seus autors eren habitualment anònims i es caracteritzava per ser molt espontània, molt vivaç, amb un espírit satíric i sorneguer molt acusat. Bé, en el segle XX aquest aspecte es matissa. Els llibres del segle XX ja comencen a no ser únicament l'explicació i relació de la falla, sinó que inclouen més coses. De manera que en el conjunt l'explicació i relació de la falla passa a tindre un pes més reduït, inclús minoritari. Són altres qüestions les que ocupen el llibre de la falla, més formals. Des de la presentació del president i la junta directiva, a la fallera major i la seva cort, escrits de vegades de personalitats o d'institucions. També se va obrint gradualment a col·laboracions literàries o assagístiques i d'alguna manera es converteix en un llibre anuari de les activitats que s'han fet al llarg de l'any en la falla, de les quals l'explicació i relació de la falla, que és l'original llibre de falla, sol és una part, com he dit, més reduïda. Això seria respecte a les qüestions formals. Respecte a les qüestions, diguem, més de contingut o més literàries, ja he dit que aquesta vivacitat i aquest espírit satíric i sorneguer va sent substituït en la mesura en què desapareix l'anonimat per un altre tipus de poesia feta per poetes professionals que estan més preocupats per el formalisme, un esteticisme i una lírica associada a una poesia de qualitat. Tot això ocorreix impulsat a través dels premis
que diverses institucions, principalment el Ratpenat, però també a mitjan del segle XX l'Ajuntament i en l'última part, o el segon terç del segle XX, un seguit d'institucions que creen una quantitat de premis que permet que un grup reduït però important de poetes es dediquen quasi que professionalment a fer les explicacions i relacions de les falles. I això és un poc la situació i l'evolució del llibret des de principis del segle XX fins a finals del segle. Es pot parlar que, com a contrapunt, que des de finals del XX la Conselleria estableix uns premis estableix uns premis al respecte per a normalitzar o per a impulsar l'ús del valencià que un poc alteren o maticen aquesta evolució. I per acabar, dir que pel que respecta al valencià, a la llengua, en el segle XIX eren exclusivament en valencià i en el XX és un model mix valencià-castellà en el que predominantment el valencià és el vers i el castellà la prosa més formalitzada. La història del llibret jo crec que se divideix en 3 etapes molt marcades. El llibret original, el llibret pròpiament dit, que era l'explicació i relació i punt. Després, més o menys en el cor del segle XX, el que predomina és el llibret anuari, que funciona com a anuari de l'associació fallera. Vull dir, el més important és la foto del president de la Fallera Major, dels protagonistes de l'exercici i en la fase quasi de degeneració, l'explicació i relació es convertirà en una espècie quasi de complement a això. I seria complicat dir quan, però més o menys a partir dels anys 80 del segle XX en inici i molt especialment en el segle XXI passem a la darrera fase, que seria el llibret o el llibre, com diuen en moltes comarques, com el llibre objecte o el llibre monografia, en la qual estan pensats com a llibres de gran format que estan, en els millors casos, al voltant d'un tema que pot ser o no el del monument. L'explicació i relació continua sent un complement i ara el més important són sobretot articles de fons al voltant del tema escollit de l'any. La primera falla és difícil perquè els testimonis escrits són molt, sobretot estem parlant de finals del segle XVIII, que és quan diríem comencen les falles, són molt irregulars i molt intermitents. Sobre el que és ja la literatura fallera sí que tenim constància per als testimonis dels viatgers o dels cronistes que de sempre a les falles els han acompanyat llibres de falla. Però, clar, com són un format i un material molt feble, s'han perdut. El que ens queda són versos del 1850. Uns versos impresos, un full de versos de la falla plantada al carrer de Sant Narcís i un llibret manuscrit de Bernat i Baldoví, on contava ja la història de Vicentet a la Rulla, d'aquesta llauradora que venia al seu conill per a subsistir en una societat valenciana on les classes populars passaven molta fam i molta gana. Són de 1850, però no vol dir que anteriorment, ja dic, hi ha testimonis que sí que ens diuen que això de fer versos era una cosa habitual. Segurament, a partir de mitjans del XIX és quan ja comencen a imprimir-se en regularitat, es posen a la venda i es comença a crear-se ja el llibret com a producte editorial, com a gènere literari consolidat a poc i on ja van reconeixent-se autors, ja es va creant a poc un star system, una nòmina d'autors coneguts per part dels lectors i dels espectadors de les falles, dels visitants, i comença a consolidar-se ja com una cosa amb continuïtat al llarg del temps. La meva experiència com a coordinador, que algun llibret he coordinat, és interessant, no més que interessant, jo crec que és el millor. De fet, estic esperant en l'equip de la falla a que arribi el moment de poder maquinar, de poder generar o de poder idear el futur llibret. I és una de les coses més boniques de la falla. També fer la falla, perquè nosaltres fem falla
el mateix lema que el llibret, i a partir de que tenim el lema tirem endavant, i és una de les coses més interessants, poder buscar col·laboracions o buscar lo que toque ese año. Como todos saben, iniciamos el proyecto del llibret para participar en los concursos que están propuestos por parte de la Generalitat, Ayuntamiento de Sagunto, etc. La Vila iba concursando anteriormente, pero con muchas más fuerzas y con mucha más predisposición en el ejercicio 2015-2016. Es cuando la anterior delegación que se ocupaba de ello dejó el cargo por cambio de juntas ejecutivas, me dieron ese puesto como responsable de ese proyecto y bueno, pues fue una apuesta en la que quise llevar a la falla a un cierto lugar que consideraba que nuestra comisión necesitava en ese momento. Nosaltres som un grup de gent que ens reunim constantment, només cremem ja el monument i anem recopilant informació. En aquestes reunions que fem decidim el tema principal que anem a dur a terme, mirem el tema de les publicitats i encapçalem moltes temàtiques que al llarg després fem una xicoteta votació. El problema més gran que tenim és el tema del finançament del llibret, ja que normalment la nostra falla té un apartat molt menut per al tema del llibre. Aleshores el que ens toca és buscar moltíssima publicitat i entitats col·laboradores que ens puguen ajudar a dur endavant aquest projecte. El col·laborador depèn de la temàtica. A partir de la temàtica treballant, potser és un col·laborador només que fas una investigació o són 24 col·laboradors en funció del context estructurat la temàtica. I a partir d'ahí comences. I si pots arribar, el que sí que ha de ser un coordinador és un conseguidor. Al final el coordinador és el que ha de tindre la cara de telefonar al Papa de Roma si fa falta i demanar el que toque. Al final tu te planteges en l'equip de redacció o en l'equip de treball, dius anem a fer tot això i comences a parir idees. Una volta que tens el nom, qui le telefona? Esa és la qüestió. Com telefones i com convenç a una persona que potser no té res a veure en les falles de que se planteja escriure per a un llibre de falla, quan pensa que les falles són el més arcaic del món, ha de pegar-li la volta i dir que això és cultura, que això és una investigació, que és un treball, etc. Y per això funciona bé. Todo se inició bajo mi mandato y fui delegando todas esas funciones, porque aunque parezca que no, lo que es un llibret lleva mucha tarea, lleva un trabajo difícil detrás, lleva mucha comunicación y una responsabilidad bastante grande. Fue un grupo de personas incentivadas, un grupo de personas con ganas de trabajar, con ganas de sacar adelante aquella tarea y aquel proyecto que teníamos en mente, y creamos, nuestro objetivo primordial fue crear algo innovador. Nuestro primer llibret en este sentido, en el que yo fui un poco el jefe de ese grupo, se dedicó a los medios de comunicación que estaban relacionados con el mundo de las fallas, y nuestro periódico, el periódico de la Vila, llamado El Campanari, fue nuestro primer proyecto. A raíz de ese primer proyecto, recibir tan buenas críticas, imagino que malas también habrían, pero no me dijo nadie, ¿vale? Pero recibió muy buenas críticas, llegamos a la Generalitat, llegamos a premios que nunca hubiéramos imaginado, y a partir de ahí pues fuimos llenándonos de valor y aportando siempre ese granito al mundo del llibret. Nuestro objetivo primordial, como he dicho, la creatividad, la innovación y el ser diferentes. A partir de ahí pues fue un poco llevándose la cosa a través de todas esas personas que colaboraron. Un equipo de 5 personas hubieron detrás, ¿vale? En el que el comandante era yo, y la verdad que no fue complicada lo que es la tarea del trabajo, sino es organización y saber gestionar i ejecutar. Nosaltres tenim i confiem en un grup de gent, en aquest cas els nostres amics de iogurt de fresa. Ells ens aporten vida, color al nostre llibret i donen
una continuïtat molt gràfica i lliguen molt bé el que és la tipologia i donen a conèixer al lector o als fallers d'una manera més amena el que és el nostre llibret. Anteriorment sí que nosaltres, els mateixos fallers, fèiem i maquetàvem el llibret i ara la veritat és que ha sigut una descàrrega bastant positiva per a nosaltres i el resultat ha estat molt bo. És complicat compaginar aquesta relació d'anunciants en contingut, val? I per això, qui te paga? Pues el del barri, el que te fa un favor, i és prou complicat. I des d'ací vull fer la crida per a que col·laboren més en el llibret de falla. El disseny de llibret ha canviat molt. Abans era una ferramenta que les falles tenien oblidades i simplement se gastava com a suport on volcar informació al voltant de la falla, al voltant de la fallera, però sense cap línia argumentativa ni res per l'estil. Era això, era un suport on ficar tota aquesta informació que era obligatòria que estiguera, però sense un criteri i una coherència. Amb el pas del temps, des de meitat dels anys 2000, o de la dècada dels 2000, es començaven a eixir llibrets ja que valia la pena tindre-los com a llibre de capçalera. Fa 10-15 anys, quan nosaltres vàrem començar a fer llibrets, que va ser de casualitat, per un compromís, per una amistat, ningú dissenyador, o pràcticament molt pocs dissenyadors, volien fer llibrets i és un treball que es reduïa pràcticament als tallers, a les impremtes o fins i tot a l'autoproducció dins de la falla. Afortunadament, aquesta tendència ha anat canviant en el temps, poquet a poquet, i amb els incentius dels nous grans llibrets que es fan, es nota que cada vegada es treballa més assumptes com tipografia, qualitat de les imatges, la maquetació en general. La tendència és anar aplicant disseny a les publicacions que es fan. Afortunadament, com dic, cada vegada es nota més que les comissions falleres recorren a dissenyadors professionals, gent preparada, qualificada, i això està evitant presències excessives de Comic Sans, de marques d'aigua, de Times New Roman. Això es deixa a banda i ja es comença a fer disseny de deberes. A nosaltres, una de les coses que ens han criticat moltes vegades és, per exemple, que ens han dit que els nostres llibrets no pareixien llibrets, i ho diuen per a fotre, però per a nosaltres no hi ha hagut mai millor lloança que ens diguin això, perquè quan nosaltres preparem una maquetació per a un llibret no pensem que n'hi hagi un estil de maquetació de llibret, sinó que apliquem el disseny que aplicaríem a qualsevol altre tipus de publicació, siga per escrita, etc. Bueno, perquè crec que tant vosaltres com nosaltres sabem el que és el món del disseny i el que és en València. Ne som molts i ne som molts que ho fem molt bé. Entonces, l'àmbit del llibret, al igual que n'hi ha molts més àmbits, era un àmbit que estava oblidat. Entonces, crec que saberem detectar-ho i entonces entrar ahí. I per això es començaren a aparèixer a la plana. Bueno, també pense que serà perquè aplega un punt en el que és la crisi i demás que tens que buscar-te un poc la vida i és una altra línia de negoci. La maquetació és molt important, no sols en un llibre, sinó en tot, el disseny, l'estètica, que siga asseat, que siga fàcil de llegir, que siga agradable a la vista, és com tota la vida. Igual que un s'arregla per eixir una xica guapa, el llibre n'hi ha que vestir-lo adequadament. És imprescindible aplicar el disseny a totes les coses de la vida, no només a la maquetació de llibrets, a les imatges corporatives, a un vídeo, a una web. Tot necessita disseny per a fer-ho més especial, a donar un valor afegit. El llibret és una eina de promoció de la falla
i ha d'anar en línia de lo que se vol expressar i no ha de ser un format oblidat, com era fins a aquest moment. En la majoria de comissions, ja sempre com en totes les falles, n'hi ha comissions molt boquetes que se desmarquen, però la resta continuen la línia que se sol fer i no se qüestionen això. Entonces aplega aquest moment i comencem a qüestionar això i veiem que és el moment en el que nosaltres podem ficar-li mà i començar una nova línia en Mercè, que justament aquest any anava de la mà amb el canvi de tipus de monument que feia Anna i Giovanni en aquest any. A partir d'ahir s'han anat sumant més i més comissions, al igual que també més dissenyadors han començat a aparèixer en el plànol del disseny de llibret. Ja no és un suport que sol fer-lo la pròpia falla, un membre de la falla, sinó que es comencen a entrar professionals en aquesta escena. I crec que és prou important, això. Jo el que convidaria és a les falles a treballar en el llibret, a professionalitzar la part de la maquetació, perquè els resultats són evidents. Si n'hi ha una comissió que té la sort que dins de la pròpia falla té una persona que ho fa bé i ho fa seat, magnífic, i aquesta sort han tingut. Però intentem evitar desfetes que no porten enlloc, perquè igual que es professionalitza la construcció del monument, hi ha que professionalitzar la construcció del llibre de falla. Jo crec que sí, que la incursió de persones professionals del món del disseny en aquest nou àmbit crec que ha fet que millor, evidentment, perquè nosaltres també el que intentem és fer que el llibret no es quede només a la falla, sinó que s'intenta propagar un poc més allà, que isca del seu territori i dur-lo a puestos on no havia estat abans. Per exemple, el llibre de falla ha entrat als museus, ha entrat en exposicions al voltant de València i de la comunitat, també ha estat fora d'Espanya. Entonces, crec que gràcies a això el llibret es comença a tindre força i respecte, que crec que abans no el tenia. Iogurt de fresa estima els llibrets. Ens agrada molt fer llibrets, pensem que és un producte molt interessant, que té una important repercussió, que té ressò mediàtic, social. Fer llibrets amb els millors col·laboradors, els autors, il·lustradors, dona un prestigi, en els premis es reflexa, i això és un incentiu per a continuar treballant en publicacions d'aquest tipus. Nosaltres pensem també que els llibrets han de continuar evolucionant, ja s'està incorporant el disseny poquet a poquet, pensem que hauríem de donar un pas endavant cap al format digital, experimentar no sols en nous formats, sinó també fer el tema de les tablets, el tema dels mòbils, fins i tot web, no sé. Imaginar un llibret en el futur és complicat, però passa per tindre algo que tocar. I creiem que això hauria de ser un poc la tendència en el futur dels llibres de falla. L'autor de llibres més destacat és Bernat i Baldoví. És el primer autor conegut amb noms i cognoms. I a més, clar, jo crec que li va donar una fama al llibret, un impuls decisiu, perquè Bernat i Baldoví era un autor amb molta transcendència i amb molta projecció pública. Ell era polític, perquè va ser alcalde de Sueca, va ser diputat en el Congrés, va ser jutge, però a banda també era autor teatral, era empresari editorial perquè tenia revistes satíriques, és a dir, una persona que sabia utilitzar els ressorts de comunicació de la literatura popular. Les falles, la literatura fallera, era un element més que ell utilitzava al servici del seu discurs, de defensar els seus interessos dins del seu partit polític, de la seva ideologia, del seu estatus en la societat valenciana d'aquella època, i igual que feia amb el teatre, igual que feia amb les revistes satíriques, a través dels llibres de falla i a través dels versos, adoctrinava a les classes populars i prenia partit en la discussió política. Pensem que les falles de l'època naixen en un moment en què els ciutadans
deixen de ser súbdits d'una monarquia absoluta, que comencen a ser ciutadans d'un estat liberal que es va construint a poc, on comencen a tindre certs drets, i les falles de la literatura fallera els permetien expressar-se en la via pública i en la vida pública, prendre partit. Això amb molts condicionants, no? Evidentment amb la censura, amb un control ferri per part de les autoritats, però una manera de participar en el debat públic. I això Baldoví ho veu amb molta lucidesa, no? I per això utilitza les falles com un dels mecanismes més per arribar a la gent. I a banda de Bernat i Baldoví, l'altre gran autor del segle XIX és Blai Beiber, que tenia una figura molt pareguda, perquè també era una persona amb sensibilitat política, va participar en política, era republicà, Baldoví era liberal conservador, Blai Beiber era republicà progressista. Els dos també tenien relació amb el món de la impremta, amb el món editorial, amb iniciatives, eren escriptors, i a més, Blai Beiber, l'anècdota és que va ser excomulgat, un poc perquè veiem això de la censura que s'exercia en aquella època. Ell va fer una crítica del matrimoni, de la institució del matrimoni, i l'arquebisbe, l'Església, va condemnar el llibret i va prohibir plantar la falla. Home, com a autor de llibres, la meva experiència és que de normal les falles se posen en contacte amb tu perquè t'han vist potser ja en algun tipus de ponència, xerrada, o els han parlat de tu, contacten, te proposen la temàtica que va tindre el llibret, o a lo millor és temàtica lliure, pot ser també, i a partir d'ahí pues, tu amoldes algun treball que pugues fer ex novo o ja tingues a aquesta proposta que te fas a la comissió. Els llibrets comencen a introduir articles d'investigació perquè les comissions falleres se preocupen per divulgar cultura fallera i cultura popular valenciana. Deixen de ser només la referència dels textos relacionats amb la falla i el programa d'actes i les fotos de les falles majors, va incloure ja cultura valenciana en cert grau. Jo penso que és molt important perquè, a banda de lo que sempre s'ha dit, que el llibret és el que queda quan una falla se crema i és el que queda en la memòria i el que queda en la mà, és important perquè s'estan en moltes comissions que cuiden molt el llibret, s'estan fent treballs d'investigació molt bons i s'estan descobrint moltes coses per a un públic que normalment no s'interessa per certes temàtiques, tant falleres com de cultura popular. Pues en la meva experiència com a autor de llibres estos anys, la veritat és que la gent primer contacten amb mi les comissions falleres. Jo normalment no he anat mai a cap comissió fallera a oferir-me per escriure cap tipus d'article, sobretot d'història, que és l'història de les falles, que és la meva especialitat, perquè investigué des de fa molts anys. I cada comissió fallera normalment me sol proposar un tema. També els demane que tinga una extensió, quina extensió sobretot ha de tindre, perquè clar, no és el mateix a l'hora de planificar-me el meu any faller d'investigació i per escriure articles, és molt important saber quin va ser el tipus de contingut i la seva extensió. Depèn també, sobretot, perquè jo només agafe articles d'investigació, que són d'història. Jo, per exemple, no escric sobre reflexió. La meva especialitat és la investigació i normalment, això com he comentat fa un moment, me planifique tot l'any a l'hora de saber si, òbviament, agafe la feina que puga arribar a fer durant tot l'any, perquè òbviament no tinc prou sol·licituds i desafortunadament he de dir algunes que no en aquest sentit. Per tant, intente complir en els plazos, en el que és ajustar-me molt a l'espai que tinc en els articles i els temes, sobretot, que sigui una cosa que domine. El meu tema d'investigació principal és les falles en el segle XIX. Puc anar-me un poc al segle XVIII perquè això no està prou investigat, tampoc n'hi hauria molt a comentar, fins a 1936, que és el meu espai per a investigar principalment. Gràcies als llibrets n'hi ha autors que tenim la possibilitat de publicar el nostre treball, encara que jo tinc la sort de col·laborar en revistes falleres, però és cert que altres
altre tipus de col·laboració, si no és en el llibret de la teua falla o de falles que te busquen per a col·laborar, no eixiria a la llum. Se quedaria en casa, se quedaria entre els amics i poca cosa més. Aquest tipus de relació jo m'he trobat en situacions prou desagradables de que no està suficientment reconegut i en altres que sí. De normal és que sí, de normal sí que tens el reconeixement per part de la comissió en la que has treballat de fer difusió del teu article, del conjunt del llibret, però en ocasions te topetes en gent que no li dona més rellevància que l'aclaparar el premi de turno o res més. Simplement era per plenar fulles. I a voltes te ho diuen aquestes paraules. Els llibres de falla són un mitjà molt bo per a poder transmetre les investigacions, per exemple, en el meu cas, d'història de les falles. A banda de revistes especialitzades, com puguen ser de la universitat o de qualsevol altre lloc, el llibret és un mitjà adequat perquè, òbviament, també ens dona una oportunitat única per a poder exposar en paper el que és les nostres investigacions. Pot ser algun cas d'alguna troballa o sobretot, difondre el nostre treball d'investigació. La remuneració, normalment, si no aconsegueixes guanyar un premi, no arriba a cap remuneració, però jo crec que ho fem la majoria per gust i perquè ens agrada la temàtica i per col·laborar en amics, bàsicament. Els llibrets fan cantera en tant que jo puc posar la meva experiència de que vaig arribar en l'any 2011 sense conèixer a ningú en aquest món i promptament un llibre de falla, que va ser Avinguda Burxassó, Joaquim Ballester, ja me va oferir el treballar amb el seu llibret i publicar allò que jo mai havia pogut donar així. Per tant, són una cantera contínua de gent que se dedica a la investigació de la festa. Jo quan faig un article, per exemple, no cobro, ho faig de manera altruista. Per tant, en el meu cas, no sé, jo intento, a més, intento que no agafar treball, per dir-ho d'alguna manera, per a escriure articles que, òbviament, puc acabar i, per tant, no intentar fer massa articles i, en aquest sentit, que tinguin qualitat, però tampoc, algun que siga d'investigació prou contundent, però ja tampoc molt més, perquè tampoc me suposa ni temps, ni tampoc perdre diners, ni res. Si vull col·laborar de manera altruista, que no me coste. L'únic però és, de veritat, la qüestió de la remuneració econòmica. És veritat que n'hi ha moltes comissions que ens reconeixen la labor que fem a nivell de la difusió del nostre nom, del nostre treball, però se li dediquen moltes hores a aquests articles, a la redacció d'aquests articles, i també en el meu cas particular també se li dedica molt de temps a buscar el material que ha de servir per a fer aquest article. Estic parlant de la compra de llibrets antics, fotografies, l'anar i tornar a arxius, etc. Tot això hauria de tindre també aquesta remuneració econòmica per tal de que se consideri ja la investigació fallera com alguna tasca seriosa. Una falla com la meua no pot pagar una col·laboració o telefones i li menges el cap al col·laborador o te menges un torrau. Vols dir això que els col·laboradors només escriuran en els llibres que les paguen? Jo entenc que no, perquè encara no estem en un nivell de publicació com per a que els autors te fan favors, i quan te fa favors difícilment entrarem en aquest debat de diners, però sí que de veres que n'hi ha autors que ja estan demanant diners. Fonamentalment, l'objectiu d'aquests premis de la Generalitat és l'ús i foment del valencià en els llibrets. En principi, això és el que més es valora, el grau de coneixement, el grau de perfecció també un poc del valencià, que se conrea amb dignitat, i sobretot també la publicitat, que estigui en valencià, no només la part literària, és a dir, se persegueix que íntegrament el llibret estigui en valencià i en valencià el més correcte possible dins de les múltiples variacions dialectals, etc. Tinguem en compte que és un premi innovador en la seva època, pioner, que el que intenta és, sobretot en el cas de la ciutat de València, és cert que en els pobles sí que havia més tradició, des dels anys 80, Xàtiva, Gandia, Alzira, però
Rihanna fins i tot, però a la ciutat de València faltava un poc aquest estímul. No? Una part de l'origen d'aquest premi és també estimular la producció de llibres de qualitat en la ciutat de València. Després de tants anys és cert que s'ha aconseguit, sobretot perquè els fallers, qualsevol premi fa molt de goig i també se fa un acte, que al principi era un acte més limitat en la conselleria, però des que fa un parell d'anys se fa en la Biblioteca Valenciana, l'any passat se va fer en el Palau de les Arts, en una grandiositat i en una espectacularitat que el que vol és ratificar la dignitat, la dignificació del llibret. No? Per tant, hi ha una implicació, després això té correlats i té conseqüències, rèpliques, diguem-ne, no? Com els premis de les lletres falleres, per exemple, també els premis que cada poble convoca, i en aquest sentit els jurats, tant en els dels pobles, però sobretot en la Generalitat, sempre que s'ha convocat gent que d'alguna manera ha estat implicada en el món del llibret, conega el món de la literatura fallera, el món de l'edició, també d'alguna manera tinga a veure en el tema de l'idioma, de la lingüística, és a dir, d'alguna manera especialistes o gent entesa, escriptors també, periodistes, entesa en el món de la literatura fallera. Bàsicament aquest és l'objectiu i jo crec que sí que s'ha aconseguit perquè cada vegada hi ha més participació i un element molt important que m'agradaria un poc subratllar, i és que moltes falles que mai se s'haguera passat pel cap fer un llibre de qualitat, tant de pobles com del Cap i Casal, estem veient que en els últims anys estan apostant de manera modesta i a poc van escalant, van pujant els premis, fins al punt que avui en dia, dintre d'aquestes comissions, la delegació de llibret és absolutament imprescindible i ja ningú es qüestiona que això pugui tenir una marxa enrere. I això és molt bona notícia per al món del llibret i del valencià en general. Bé, nosaltres, quan arribem al govern, ens trobem amb aquesta línia de subvencions als llibres de festes en general, no únicament als de Falles, sinó també als de Fogueres i als de la Madalena. Però bé, jo crec que els llibres de Falla són, diguem, els més importants a nivells de festa perquè tenen una tradició consolidada de molts anys. Si els llibrets ajuden o han ajudat al fet de normalitzar la llengua, que hi hagi algunes comissions falleres que ho hagin apostat o hagin pogut avançar més, jo crec que sí. I sí en el sentit que als inicis, quan es va començar amb els premis de llibres de Falla, eren poques les falles que es presentaven i ara estem parlant d'un volum d'entre unes 100-150 llibres de Falla anuals. I jo crec que els llibres de Falla, els premis, han consolidat que passaren i evolucionaren al fet de ser un simple llibret a ser el que és una obra literària, crec jo. Vull dir, jo alguns llibrets, quan els veus, dius, ostres, és que això és llibret per a que pugui estar en una biblioteca i per a que es mantinga en el temps, perquè no únicament per l'aportació literària i assagística i crítica que tenen, sinó fins i tot per com s'han construït aquests llibres, que moltes vegades són llibres fets amb tota una sèrie d'elements artístics que són dignes de tindre en consideració. I bé, des del govern, evidentment, des de fa 2 anys, en la línia de subvencions, nosaltres vam augmentar el pressupost, vam augmentar el número de premiats, perquè la intenció és que pugui arribar a totes les falles de país. Sí que és cert que el llibre de Falla a nivell de País Valencià, en les localitats que no són pròpiament València ciutat, han seguit una línia d'un llibret amb una normativa, com el que em preguntaves, tal com diu l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. A València ciutat tenim algunes falles que encara no segueixen aquesta normativa, però bé, jo crec que tant l'al·licient dels premis com el fet de posar-nos a la disposició de qualsevol comissió fallera per ajudar-los i per assessorar-los, jo pense que s'ha anat canviant un poc el que és aquesta tendència. Lletres falleres, la Federació de Lletres Falleres naix de la base de les pròpies comissions falleres. És a dir, detectaven que comissions, aïlladament, en el seu territori, organitzaven premis literaris al voltant del llibret. I això fou, ara fa el 2011-2012, un poquet abans. Què passa? Que al final el que considerem o creguem que era una bona iniciativa era unir
aquestes entitats o aquestes associacions culturals, que al final eren les falles, que organitzaven els premis, per a generar una sinergia positiva, que era la unió fa la força. I per què no organitzar uns premis literaris per tal de millorar la creativitat literària i poètica, la creativitat plàstica, inclusive, per què no, la maquetació. I d'ahir se deriven tots els premis de les lletres falleres. Jo no vaig explicar cadascú d'ells, sinó simplement el lletresfalleres.info estan tots ben explicats, estan totes les bases, però si agafeu un llibret, i és el que sempre dic, és agafar un llibret i fulletxeu-lo. A partir d'ahir tot està premiat, des d'una portada i una bona maquetació, fins a qualsevol disciplina literària. Així estan descrits tots ells, des de poesia satírica, assaig, article breu, maquetació, portada, coherència, en definitiva, tot el que comporta un llibret. Creguem que hem aportat valor als llibres de falla perquè al dotar-los econòmicament les comissions falleres tenen un al·licient, els col·laboradors o autors o els dissenyadors tenen també un component econòmic que ajuda a, per què no, millorar o a mantenir el llibret. Recorde, com altres companys ja hauran dit, que el llibret està protegit també com a element de la festa per la UNESCO, al ser declarats Patrimoni Cultural Immaterial. Aleshores, nosaltres estem molt contents i en els objectius que es plantegem al principi, és a dir, cuidar el llibret com un vehicle de comunicació entre les comissions i el veïnat, el poble o el món. Sí, en principi la nostra intenció seria augmentar en premis, en quantitat econòmica i poder abastar totes les comissions falleres i fins i tot que no es quedara cap llibret sense rebre subvenció de la Generalitat. Però bé, tot això sabem que depèn dels pressupostos generals anuals que s'aproven a les Corts Valencianes, però jo com a director general i el mateix conseller de Cultura ha fet una aposta important, i més ara que les falles han estat declarades Patrimoni de la Humanitat, i això vol dir que els llibrets de falla i el valencià també, pel que fa al llibret, és Patrimoni de la Humanitat, i jo crec que l'aposta del govern i concretament de la Conselleria de Cultura per preservar el que és la riquesa del valencià en les produccions literàries i creatives ha d'estar garantida. Jo crec que els llibres de falla la garanteixen, però bé, sempre en donarà més, i la voluntat és poder invertir i acompanyar més a les comissions falleres. Sí, bueno, les lletres en número, no? Que sempre és un factor de màrqueting important. Doncs l'any passat estigueren al voltant de 200 comissions falleres de tot el territori valencià, de nord a sud, des de Borriana fins a Dénia, passant per Gandia o Torrent, Alzira, Sagunt, Xàtiva. I estem prou orgullosos perquè també els membres de la pròpia federació, recorde, som associacions o falles d'ací de València, de Sagunt, Alzira, de Torrent o de Xàtiva. Això ens dona alegria perquè vertebrar el territori també és un poquet el que volem. I augmentar la qualitat en qualitat, però també en nombre. 200 comissions, més de 5.000 euros en premis, de les diferents premis que Lletres Falleres aporta. I jo crec que també hi ha un component emocional, un component social, no? El tindre el llibret com una concessió de, com m'explicaré jo, com un element cultural més de la festa, no? Que no sempre l'estereotipo faller tinga connotacions negatives, sinó que també fem coses i molt positives. Una d'elles, el llibre de falla. Els premis de llibret no són objectius, potser per al coordinador o per als coordinadors, però és el que t'ajuda a convèncer a la comissió que hem d'apostar per el llibret. Vull dir, independentment de que sigui econòmic o no, sobretot si vas a replegar un premi a la plaça de l'Ajuntament, la comissió està contenta i la comissió diu, hòstia, pots continuar per aquest camí, te deixen un poquet de màniga ancha per a poder treballar. La quantitat econòmica ve molt bé, això és evident, però no és l'objectiu. Quan te planteges un llibret no és el que vas a guanyar. De fet, no està dins del pressupost. És una cosa que queda a banda, si arriba bé i si no arriba, també. I el risc que se corre és que l'objecte siga un fin en ell mateix, que és un poc la grandesa i la misèria dels concursos,
que aconseguir un llibre que guanyi concurs siga un fi en ell mateix, tindre un gran llibre monumental, com diu un company de la DEF, el gallofisme, és a dir, afegir, fins a tindre un llibre monumental que després en realitat ningú o molt poqueta gent llisca. Crec que el Premi de la Generalitat està pervertint el llibre de falla. Però sí que en determinats moments un nota que tots els llibrets que ocupen els primers 10 són llibres de gran format. Aleshores, no és la natura, en aquest cas, és la política de qui dona el premi. I sempre en les polítiques dels premis, conscients o no conscients, n'hi ha, no sé, agendes ocultes, que diuen els anglesos, o ideologia implícita. I aleshores s'està premiant la quantitat front a la qualitat, s'està premiant la monumentalitat front al contingut i, evidentment, això el que fa és, d'alguna manera, castigar falles més modestes en continguts probablement menys neutres. El fet d'anar pel premi ja és un premi en si mateix, però si damunt hi ha un premi econòmic, això el que fa és incentivar la inversió de la falla en aquesta comissió de llibret, augmentar la delegació de llibret, és a dir, el nombre de persones implicades en el llibret, també el palet és un reconeixement simbòlic, i clar, les comissions en la mesura que van pujant en l'escalafó, van veient que aquest esforç que ells fan i aquesta inversió té un reconeixement, doncs consideren que és una bona inversió. Hace cuestión, bueno, soy bastantes años delegada de Llibret, pero hace cuestión de unos 4 años nos dimos cuenta de que teníamos una falla en especial con todo tipo de lujos, por decir de alguna manera, en las comisiones, que teníamos orquesta, teníamos bebida, teníamos todo lo que queríamos, pero había como un pequeño vacío en el mundo cultural, que a nuestro Llibret le faltaba algo más. Entonces, pues fui la medio artífice de ello y le planteé a la comisión qué les parecía si empezábamos a hacer un buen Llibret de falla. Y pues bueno, depositaron la confianza en mí y poco a poco hemos ido evolucionando. Realmente empezamos con 0 presupuesto y poquito a poco, con ayuda de donaciones, colaboraciones y ayuda de los vecinos en general, hemos podido llegar al día de hoy. Comenzamos hace 4 años, no obtuvimos premio en Promoció del Valencia, pero seguidamente al siguiente no nos rendimos y al siguiente año tuvimos un 37, luego un 22 y el año pasado un 6º premio. Lo cual fue maravilloso, pero realmente nuestro objetivo no era conseguir premios, sino que era tener un buen recuerdo literario. El llibre més gran del món va sorgir un poc a correcuita, però va ser una idea que al final, al cap i a la fi, va ser encertada. I res, estàvem pensant que el format és una cosa prou important, que sempre, els llibrets sempre s'han fet d'una mateixa manera, no? Sempre han sigut el típic format quadrat, no? Rectangular, en paper, i aleshores nosaltres volíem canviar, volíem innovar, i un dia amb Francesc va sorgir la idea i amb el nostre equip de disseny, per què no fem un llibret gegant? Van sopesar la idea, van parlar i van dir que sí que hem endavant i per sort va ser bé. L'esperit del 34 sorgeix en l'any 2006, quan la Generalitat ens atorga el Premi 34 a la promoció i l'ús del valencià. Aquest Premi 34 va ser el que impulsà a l'equip del Mocador a fer un llibret referent avui en dia en el País Valencià, i que des de l'any 2007 estem dins dels 5 primers premis de la Comunitat Valenciana. Lo más gratificante a la hora de terminar un librete es que cualquier fallero, cualquier vecino abra el libro y se siente identificado con él. Para mí eso es realmente el premio de tu trabajo. Jo crec que una cosa bona de tindre èxit i de guanyar premis i de que es reconega el teu treball és precisament que la gent que podia pensar mal del llibret o podia pensar que no era del tot encertat canvie i diga, pues sí, mira, ha funcionat.
Igualment jo penso que sí que n'hi havia molta gent que no estava molt d'acord, però el que vam fer és portar-lo en discreció, aleshores només la delegació de Cultura i poques persones més sabien com anava el projecte, com es feia, i això va crear molta sorpresa, perquè després, clar, va ser reconegut i per sort l'impacte de la gent no va ser tan, diguem-ne, tan roi, tan a males. Les dotacions econòmiques que otorguen als llibrets de falla en qüestió de premis són importantíssimes jo crec que per a totes les falles i, òbviament, per al mocador. Això et permet millorar any rere any. Nuestro misterio, por decirlo de alguna manera, nuestro truco por haber llegado a ese punto ha sido trabajo, constancia, hacer un buen equipo, pero llega a un punto en el que tú tienes unas limitaciones y que tienes que acudir a alguien, a un profesional que te ayude. En nuestro caso fue a un buen filólogo, con buenos escritores y calidad literaria, y a unos buenos diseñadores en maquetación, que fue Yogur de Fresa, que nos ayudó a cuidar cada detalle, porque yo creo que un llibret es un conjunto completo. Tiene que tener calidad literaria, tiene que tener buena imagen y tiene que cuidar todos los detalles. No me sirve tener una buena calidad de contenido si luego el resultado final no lo vale. El pressupost és un tema important i jo no sé si l'originalitat el resol, sinó que quasi crec que més el complica. Òbviament, depèn dels materials, depèn de la idea, però jo diria que quasi més el complica. Encara que sí que és veritat que si trobes una fórmula que és molt bona i que és molt atrevida i pot funcionar, sí que pot suposar un estalvi econòmic i assegurar-te fer un llibret que siga diferent, que siga original, però que no siga tan car com altres comissions que sí que tenen més pressupost. L'èxit del llibre del mocador, una part és culpa de la professionalització de la maquetació i de la creativitat que porta el llibret. La traca, que és el tema central del nostre llibret, hem aconseguit un salt qualitatiu important perquè hem aconseguit diversos premis des de la Generalitat Valenciana en l'ús i promoció del valencià, que és el més reconegut. Hem aconseguit posicions molt altes, no estem encara entre els 2 primers ni, òbviament, entre els 3 primers, que és allò més important, però sí hem aconseguit avançar. I respecte als altres premis com maquetació, el Climent Mata de Xàtiva, hem aconseguit guanyar el primer premi. Això ha sigut important perquè va recolzar el nostre projecte tan atrevit d'un llibre més gran o una caixa de trons. I també amb la col·laboració de periodistes i d'investigadors també hem aconseguit un premi al millor article, el de la Galàxia Traca, que va ser un treball molt bo d'Enric Nogués, i estem molt contents d'haver aconseguit tots aquests premis, altres que hem estat nominats però que desafortunadament no hem pogut, però la feina és seguir treballant i continuant intentant conquistar els premis o almenys estar satisfets amb el treball fet. És cert que per a la Comissió del Mocador és un orgull anar a diferents pobles del País Valencià i que coneguen al mocador de Sagunt, gràcies al seu llibret. Estem treballant i hem treballat i duem treballant molts anys per la marca Mocador i és cert que el llibret per a nosaltres és també la nostra marca, està dins d'eixa marca i que és una falla que sempre hem lluitat per tindre unes falles i una cultura en valencià, i el mitjà que tenim per a transmetre al món aquesta cultura en valencià és el llibret, i gràcies també a aquests col·laboradors literaris que col·laboren per a també transmetre aquesta cultura fallera i en valencià. En principio, pues creo que la tarea del llibret y el mundo del llibret es bastante maravilloso, que tiene sus pros y sus contras, que tiene momentos estresantes, pero que realmente si es un mundo que te apasiona
merece la pena trabajar por ello y evidentemente invitaría a todas las comisiones, tenga dinero o no, porque muchas veces nos obsesionamos con que los llibrers tienen que tener un tomo muy elevado o tienes que tener muchos recursos económicos para poder realizar un buen llibret, pero no es verdad. Y también los tenemos en el Camp de Morvedre. Entonces, creo que el ingenio hace mucho, que el apoyo de empresas como Yogur de Fresa, que trabajan con gente que se gasta mucho dinero en el llibret, pero también con otros más humildes, consigues un buen resultado. Y realmente un llibret no es simple un libro, sino que es una cajita de recuerdos que se tiene para toda la vida y que realmente da la posibilidad de que futuras generaciones puedan vivir ese año fallero como tú lo has vivido. A ver, el mundo fallero se caracteriza por ser muy reacio a los cambios. Sin embargo, una de las principales características que han tenido históricamente el mundo de la falla es ser lo más contemporáneo posible. Entonces, ir contra natura, ir contra lo que es actual, lo que es contemporáneo, como son las redes sociales, creo que no debería de ser lo habitual dentro del llibret. Entonces, el llibret tiene que ser consecuente con lo que ha sido una característica constante en el mundo de la fiesta de las fallas, que ha sido siempre contemporáneo y sea acorde a su tiempo. Es difícil cambiar, es difícil y tal, porque siempre está la palabra tradición y es como que es algo inamovible, pero si hay una tradición clara en el mundo de la fiesta es ser contemporáneo y ser acorde a los tiempos, ir acorde a los tiempos de cada momento. La pregunta primera seria si les falles estan preparades per anar més enllà del paper. Això és la primera pregunta i n'hi hauria un gran debat per a poder contestar-la. Perquè la gent està acostumada o vol tindre una possessió d'un llibret com si fos una única veritat i tindre-la allà en sa casa com a tal, sense poder interactuar ni res en ella. N'hi ha experiències, tant en la falla Mocador, que és en el cas que col·laboro jo, com altres falles que han fet crowdfundings o que han fet altres activitats, que sí que s'ha intentat interactuar i tindre un diàleg, una conversa entre la pròpia falla i els ciutadans o fallers d'altres comissions i sí que ha funcionat. Per exemple, un cas que tenim en el Mocador és cercaversos, que la gent podia en un hashtag de Twitter o de Facebook compartir versos dins d'una campanya de màrqueting per a poder vendre el llibret, per a poder arribar a més gent en aquest llibret físic, per una banda que tens una obligació entre cometes de fer, perquè també els premis no estan vinculats a aquesta distribució digital, sols està en la distribució en paper, però també en la part de paper, per exemple, en la part digital. Per exemple, tenim en Sliceart, tenim quasi tots els llibrets ara actualment que se desenvolupen, perquè tenim la possibilitat de transmitir-lo a més gent possible. Jo soc partidari sempre que la cultura no està costant diners. Això és una de les màximes que sempre he tingut i considero que, perquè jo no soc soci d'una falla, no puc llegir el llibret, no deu de ser així. Tenim que passar aquesta barrera de la xoia, entre cometes, del llibret físic i poder tindre digitalment, poder consultar llibrets, poder veure llibrets i sobretot distribuir-los. Ara que som patrimoni de la humanitat, el que ens interessa és que en la Xina popular puguem llegir un llibret fet en València i un llibret fet sobre falles per a poder transmitir de la manera oral que tenim abans en les abueles, per fer-ho ara d'una manera digital. També tenim altres experiències, com és el crowdfunding, que sí que ha funcionat, però també al final és el mateix que teníem fent socis físicament les falles. Únicament hem evolucionat, l'hem canviat el nom. I també tenim l'altra part que sí que hem desenvolupat i sí que vam treballar en l'ADEF en el seu moment, és poder fer realitat augmentada en el llibre de falla o en les falles, que no sols se quedarà en el llibre de falla. Sí que podem desenvolupar 3Ds dins d'aplicacions en realitat augmentada i que el llibret parlara i que el llibret te poguera dur a altres dimensions que el físic no te pot dur. A ver, no lo sé exactamente lo que puede repercutir las bases. Si analizamos realmente los llibres que pueden participar en el principal concurso que existe, como es el de Generalitat,
en proporción con los llibres que se editan, son muy poquitos los que participan. Existen muchos otros llibres que pasan totalmente desapercibidos porque generalmente suelen ser más bien un programa de fiestas y una guía comercial, ¿no? Pero lo que sí que está muy claro es que alguien tiene que dar el primer paso, y en todo este mundillo los pioneros son los que reciben los primeros palos, pero con el tiempo son los que copian. No sé si promocionarlo en las bases, como ya se está promocionando actualmente, valorando que sean publicados en plataformas digitales como ISU o cualquier otro tipo de plataforma, pero sí que es importante que alguien dé el primer paso. Les falles generen cultura al seu voltant, el llibret, que qui sap, potser acabarà sent electrònic o virtual, o no, perquè el llibre físic sempre té un component de fetichista insubstituïble. Però jo crec que els llibrets continuaran existint i continuaran fent cultura en valencià, continuaran, a més, identificant aquestes xicotetes comunitats que són les falles. El tema és que crec que probablement arribi un punt en què no sé, se redimensione. Les xarxes socials jo considero, i sempre ho he considerat, que dins d'una falla és el diari de la fallera major. I actualment és així. Ninguna falla, molt poques falles comuniquen més enllà dels propis actes on la fallera major és la màxima representant i és la persona que té que eixir i el protocol faller que ha d'eixir. Campanyes de màrqueting o campanyes digitals de les falles n'hi ha poques, han hagut poques. Per exemple, Lletres Falleres sí que utilitza el premi PLF i sí que funciona, però funciona en un àmbit molt reduït, perquè els participants sempre són els mateixos. O sigui, no tens una evolució i no pots donar més passos. Si n'hi haguera un gran boom o un gran immersió de les falles en el món digital, sí que podríem fer un canvi, tant el que parlàvem antes dels premis, perquè actualment els premis únicament se valora en la part física, però no la digital. Yo como friki o como coleccionista me encuentro ahora que mi hija me ha dado un ultimátum, ¿no? Yo convivo con mi hija y me he dicho, papá, o una de dos, o dejas de ser la casa un museo fallero o esta no puede ser mi casa, ¿no? Porque mi hija tiene una edad en la cual vienen las amigas a casa y claro, constantemente rodeada de llibres, de ninos, de bocetos, de 1000 papeles sobre fallas. Tal. Yo pienso que es algo fundamental. Yo cada vez consulto más en redes sociales llibres de falla que están publicados en digital y creo que es una de las buenas herramientas para los que nos gusta de vez en cuando ojear historia fallera a través de los llibrets, que es fundamental de que cada vez sean más los que den ese paso y que metan en digital todas las publicaciones que hacen en las fallas. Únicament evolucionarem i passarem del paper a un format digital 100% quan això reba un premi tant en conselleria com en les delegacions de juntes locals i juntes de la fallera.